central que actualment només conserva l'espai presbiterial que s'interposava entre aquest absis i la nau. Todo de pie, venga. Camello, aquí no n'havíem vist cap, No, Jesucristo, superstar, eres que dice en realidad. I aquí, veieu, van vestidos raros, aquesta ja se sabe. Aquesta està tocant el cacaué. Pagándome el pronto. Mira, què entrareu a dintre? Si ja podeu seure, tu, ja podeu seure. Quina santa més lletja! Quina cara de paper fa! O sigui la mateixa de sempre. Hasta me va fer un retrato! Mira! I els de les puntes són els lladres que els van crucificar el nostre senyor. Dimes i Gestes. Dimes el bo i Gestes el dolent perquè se'n va riure de nostre senyor, per això té la llengua fora. Hem trobat dues figures d'un tamallament, Jesús i Nicodemus, obres del segle XIII. Les arrels de la identitat catalana es troben a Romana. Entreu cap a dintre! Va, espavileu per l'altra porta, cara baixo, que estan a punt d'arribar! Fiqueu les gallines als peus del campanar i els tocinos i els ovelles allà al fondo. ¡Venga! ¡Vamos!